Us presentem el Josep, l'encarregat de retratar la ruta d'avui. Les protagonistes del reportatge fotogràfic seran l'Esperanza i l'Estel, de 9 anys. Avui passarem el dia per la Garrotxa, una comarca molt fotogènica. Per la primera parada anem fins a Santa Pau, on descobrirem d'on surten els iogurts que cada dia ens trobem al supermercat. No sé si coneixeu els nostres productes, els nostres iogurts, els gelats, les marmelades. Vale. La Fageda és una cooperativa, és una societat cooperativa catalana limitada, que es crea l'any 1982 i que la creen dos psicòlegs, que són Cristóbal Colón i Carme Jordà. Comencem saludant les vaques prenyades, totes de la raça frisona, bones productores de llet. No podem marxar sense fer un tast d'alguns dels seus productes. A la Fageda s'hi organitzen visites guiades amb degustació durant tot l'estiu. Sense moure'ns de Santa Pau, trobem el carrilet. Es tracta d'un tren que reprodueix la locomotora del 1911 que unia Olot i Girona. Ens trobem situats al Pla de les Forques, un minúscul collet que separa dos vessants de dos dels volcans més espectaculars de la Garrotxa, el de Martinyà i el Cruscat, del que en parlarem tot seguit. Aquest és un terreny de característiques úniques al món, però millor que ens ho expliqui el guia. Mira, això és una bomba volcànica, veus? Quin tipus de materials surten? Aquí tenim la bomba, l'escòria i la cendra. Això que ens queda enganxat a la mà és el més petit que surt del volcà. Dins del Parc Natural de la Zona Volcànica trobem el restaurant Font Moixina. Aquí al restaurant, per dinar avui us oferirem una amanida de formatge, després hi ha unes patates típiques d'aquí, de la Garrotxa, patates d'Olot, que en diuen, i després una mitjana de vedella amb guarnició de DO Girona. Salut! Un àpat de primera per encarar bé la tarda. Tinc la panxa tan plena que no puc. No pateixis, Estel, que no hauràs de caminar gaire. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Volia anar-hi amb el carruatge? Sí? Sí? Sí, podem. Dura 50 minuts una horeta i visitem la Fageda d'en Jordà. La Fageda d'en Jordà és la principal atracció del parc, un bosc extraordinari que es pot visitar amb carruatge, amb guies com el Joan Miquel, un home que sap parlar amb els cavalls. Vols que corri o no? No. Li has de dir Yuhu. Yuhu. Dili Yuhu. Yuhu? Acabem a prop de Tortellà, on trobem el pont romànic del riu Llierca, un atractiu arquitectònic indubtable que a l'estiu multiplica el seu interès perquè les vores del riu es converteixen en platges d'aigua dolça improvisades.